i Renaixença Nacional Catalana, en homenatge avui del nostre 8è homenatge del moviment identitari català, Daniel Cardona i Cívic, el fundador del nacionalisme radical, el que avui dia podem anomenar en l'actualitat el fundador dels identitaris de Catalunya. Va néixer l'any 1890 i de molt jove va conèixer els venerables patriotes de la Unió Catalanista. Amb ells va aprendre l'ideal de la llibertat i del patriotisme i que la veritable fortalesa de Catalunya era la unitat entre catalanistes. L'ençament de Pasqua d'Irlanda el va ensenyar el camí del sacrifici, el camí de l'honor i de la plena llibertat contra l'ocupació estrangera. Va aprendre que per aconseguir la independència els catalans tenien de tenir caràcter, fortalesa i coratge. L'ocupant castellà era el màxim enemic de Catalunya. Calia fer-los fora de les nostres fronteres naturals. L'any 1919 va formar part de la Federació Democràtica Nacionalista i pocs anys més tard, el 1922, va col·laborar en la fundació d'Estat Català. Instaurada la dictadura de Primo de Rivera, fou perseguit, processat i condemnat. Per aquest motiu es va exiliar a França, amb Francesc Macià, on va tenir una formació important militar. El 1931, després de l'amnistia atorgada arran de la proclamació de la Segona República, torna a Catalunya i crea l'organització radical Nosaltres Sols. El 1934 va participar en les reunions per a preparar l'alliberament total de Catalunya. El dia escollit va ser el 6 d'octubre. Els seus seguidors van sortir amb el fusell en mà per la defensa de l'Estat català. Era l'hora de la batalla, perquè ser nacionalista radical és fer front a l'Estat que ocupa el teu territori. Els catalans hem d'estar orgullosos del 6 d'octubre de 1934. Nosaltres, el poble, no va fallar. Sabíem clarament quin era l'objectiu i ens van enfrontar a l'enemic pit a pit, cara a cara. Com no? Qui va fallar realment en aquell moment van ser els polítics de primera línia del poder, com el president Companys, que no va repartir l'armament necessari per derrotar l'enemic.